Hola a tots. Continuem amb el tema 11. És el tercer vídeo sobre el tema, el segon d'aquesta setmana. Anem a veure dintre d'aquestes tècniques d'enginyeria genètica com s'inserten aquests gens a dintre de l'ADN que a mi m'interessa. Recordeu que ahir vam veure els vectors i vam veure quins organismes fem servir. Doncs ara anem a veure ben bé pas a pas com fem aquest procés. És curiós perquè en els últims, no sé si 3 o 4 anys, ha aparegut justament un exercici de dir aquestes passes a la selectivitat. Per tant, l'any que ve ja ho repassarem, però que és important. Doncs, què hem de fer? Jo vull introduir un gen que m'interessa a mi a dintre d'un organisme que prèviament no tenia aquell gen. Per exemple, vull introduir el gen de la insulina humana, perquè vull fabricar molta insulina humana per poder tractar les persones diabètiques. Perquè abans aquesta insulina, doncs, com ja us he dit altres vegades, era de porc i això generava al·lèrgies i processos de rebuig i no anava bé. En canvi, ara, la insulina amb la qual es tracten les persones diabètiques la fabriquen bacteris transgènics. Com aconseguim aquests bacteris transgènics? Agafem l'ADN de la insulina humana que el traiem d'una cèl·lula humana. Traiem l'ADN d'una cèl·lula humana, busquem aquest gen que ja el sabem reconèixer perquè el tenim seqüenciat i el tallem amb un enzim de restricció. Aquest enzim de restricció ens servirà també per tallar el vector de transmissió, per exemple, el plasmidi bacterià amb el qual introduiré el gen de la insulina humana a l'interior del meu bacteri. Ho he de fer amb el mateix enzim de restricció, perquè recordeu que aquests dos enzims, cada enzim de restricció tallarà sempre la mateixa freqüència i la tallarà en els dos ADNs, en el que vull incorporar i en el que me l'ha de transportar. I això m'interessa perquè així després els extrems coincideixin i es puguin enganxar. D'acord? Que això us ho explicava. Ja sé que això m'adeja una mica, no? Dèiem, per exemple, E-cori talla aquesta seqüència GAATC aquí, entre la guanina i l'adenina. I a la cadena bessona, que també és GAATC, també la talla aquí. Si jo tallo així el gen que jo vull i després tallo així el plasmidi que jo vull també per transportar-me'l, aquests extrems cohesius seran els mateixos i per tant em coincidiran i per tant podré insertar el gen de la insulina aquí. Per tant, aquest seria el primer pas, tallar amb el mateix enzim de restricció els dos ADNs. Quan tinc això, jo posaré en contacte tots els gens de la insulina humana que jo he aïllat amb tots els plasmidis que vull que me'ls transportin. Clar, hi haurà plasmidis que potser no funcionarà, no? Que no s'enganxarà bé aquest ADN o el que sigui, o que s'hauran tallat potser malament. Però com que poso molts, doncs la majoria sí que funcionarà. Què faig després? Doncs tindré un plasmidi, que serà un plasmidi recombinant, un vector de clonació recombinant, que porta al seu interior el gen de la insulina humana. I ara l'he de posar a l'interior del bacteri escollit. Com ho posaré? Doncs posaré junts els bacteris i els plasmidis. I com que els plasmidis tendeixen a entrar dintre dels bacteris de manera natural, la gran majoria dels bacteris incorporaran aquest plasmidi. Després jo agafaré aquests bacteris i ells aniran fent la seva vida, aniran fabricant les seves proteïnes i entre elles estarà la insulina, que a mi m'interessa, que jo l'aïllaré, bueno, jo no, els científics que fan això, l'aïllaré, la purificaré i la comercialitzaré. D'acord? Això ja ho hem dit, hem de fer servir el mateix enzim de restricció, queden extrems cohesius que faciliten la unió del vector i el passatger i després ha d'intervenir un enzim DNA lligasa, que vosaltres ja coneixeu,
que fa enllaços fosfodièster unint un nucleòtid amb un altre nucleòtid que està contigu però que s'ha trencat l'enllaç. És a dir, empalma trossos d'ADN que han estat tallats. Doncs aquesta ADN lligassa em farà aquest enllaç fosfodièster. Tenim un petit problema, i és que, com vosaltres ja sabeu, els procariotes no fan maduració del ARN missatger, perquè el seu ADN, l'ADN dels procariotes, dels bacteris, no té introns, no té aquelles seqüències sense informació. Per tant, l'ARN missatger que surt de la transcripció directament és traduït, no s'ha de madurar, no s'han d'eliminar els introns. En canvi, en eucariotes sí que hi ha introns a l'ADN i l'ARN missatger que surt té aquests introns i es necessita una maduració que, com ja sabeu, és l'espliciosoma, talla, localitza els introns, els elimina, la lligasa uneix als extrems. Bé, què passarà? Que el nostre gen de la insulina humana té introns. Com els eliminem? Com evitem que això ens passi? Doncs mireu, fem servir el famós enzim transcriptasa inversa, que ja coneixeu, que és propi dels retrovirus i que sap fabricar ADN a partir d'un ARN missatger o d'un ARN qualsevol. Agafem un ARN madur, és a dir, un ARN lliure d'introns, l'ARN que codifica per la insulina humana, i fem que que la transcriptasa inversa em fabriqui ADN i aquest ADN estarà també lliure d'introns, perquè l'he fabricat a partir d'un ARN ja madur. D'acord? Després d'això vindrà l'ADN polimerasa normal, que em sintetitzarà la cadena complementària, perquè recordeu que l'ARN és monocatenari i jo necessito ADN bicatenari. Doncs després ve una polimerasa que m'acaba de sintetitzar la cadena complementària i ja tinc un ADN lliure d'introns que codifica per la insulina humana en aquest cas, però podria ser per molts altres productes, i que ja el podem enganxar al vector de transmissió que podria ser, per exemple, un plasmidi. Això de fabricar ADN sense introns a partir d'un ARN ja madur s'anomena tecnologia de l'ADN complementari, perquè l'ADN polimerasa m'haurà de fabricar l'ADN complementari. La transcriptasa inversa en fabricar una cadena d'ADN, però la polimerasa l'haurà d'acabar i fabricar la cadena germana. D'acord? Això és el mateix que s'explica aquí. Com es faria aquesta obtenció de la insulina humana? Doncs agafo una cèl·lula humana, aïllo el seu gen de la insulina, aquest gen de la insulina l'inserto en un plasmidi, he tallat els dos amb el mateix enzim de restricció, per tant els extrems coincideixen. Aquest plasmidi entra a l'interior d'un bacteri, agafo un bacteri i el plasmidi s'introdueix i després aquest bacteri el faig créixer, el cultivo fins que en tinc molts, va copiant el seu plasmidi i em va fabricant totes les seves proteïnes i entre elles un munt d'insulina. Clar, em passarà que jo hauré de distingir quins bacteris han incorporat el plasmidi que jo vull i quins no, perquè jo posaré tots els bacteris allà en contacte amb els plasmidis i alguns l'incorporaran i altres no l'incorporaran. Llavors, moltes vegades s'afegeix el gen que a mi m'interessa, per exemple, un gen que otorgui una resistència a un antibiòtic. De manera que jo tracto amb aquell antibiòtic i mato a tots els bacteris que no hagin incorporat el plasmidi, perquè els que sí que l'han incorporat són resistents a aquell antibiòtic. Puc fer més coses, Puc posar el gen d'un enzim capaç d'hidrolitzar la lactosa i li dono al bacteri un medi que té lactosa. Qui viurà? Els que siguin capaços d'hidrolitzar-la. Els que no siguin capaços d'hidrolitzar-la doncs no la podran trencar i no la podran metabolitzar i no viuran. O també puc posar un gen
que es pugui, per exemple, hibridar amb una seqüència complementària que la puc tenir marcada amb fluorescència, per exemple, o radiactiva, no? D'aquelles que emeten una llum o que emeten una radiació, doncs quan les il·lumino amb llum ultraviolada o el que sigui, no? Doncs, per exemple, això. Els hi poso un trosset d'un gen o una seqüència de nucleòtids i poso una sonda que es diu d'ADN i poso la cadena complementària, que de seguida se m'hibridarà amb aquesta, i aquesta cadena complementària doncs, o bé està marcada amb un isòtop i emet radioactivitat, o bé emet fluorescència, és a dir, que també em permet veure quins bacteris han incorporat el plasmidi o no, i els altres els elimino. El més freqüent per això és el dels antibiòtics. Vale? Això és el dels extrems cohesius que dèiem. Tallem el plasmidi i el DNA donant amb el mateix enzim de restricció, aquestes endonucleases de restricció, i això m'encaixarà i tindré un plasmidi recombinant, que serà el meu vector de transmissió. Això és el de la síntesi de l'ADN complementari amb la transcriptasa inversa. Tinc un ARN madur, la transcriptasa inversa em fabrica un ADN complementari en aquest ARN madur i després vindrà l'ADN polimerasa que m'acabarà de fabricar la cadena que falta. Vale? Això no cal que us aprengueu aquest esquema de memòria. I quan jo dic, per exemple, que tinc molts gens de la insulina humana i que els fico dintre dels plasmidis, com he aconseguit tants gens de la insulina humana? Doncs perquè faig servir la PCR, que segur que us sona molt ara aquesta paraula perquè es diu molt per fer el test del coronavirus. La PCR no és res més que una manera de fotocopiar material genètic, com de copiar moltes vegades un ADN. Es va inventar el 1986 per un senyor que va ser Premi Nobel. Es fa a dintre d'un aparell que es diu termociclador, que és ben bé com un got, quasi com un got de Thermomix, com una espècie de recipient que agafa la temperatura desitjada i allà dintre poses l'ADN que tu vols clonar, posa tots els nucleòtids que es necessiten, o sigui, que hi hagi nucleòtids abundants de tots, dels 4 tipus, poses els encebadors, perquè ja sabeu que no funciona sense encebador l'ADN polimerasa, i poses un ADN polimerasa que és una mica especial, que és termoresistent, se li diu Taq polimerasa. És una polimerasa, ADN polimerasa, que ve d'un bacteri del tipus dels arqueobacteris, termòfil. Termòfil vol dir que li agrada molt la calor, perquè viu a surgències termals marines. Llavors és un ADN polimerasa capaç de treballar a 50, 60 i a 80 graus. I va molt bé. Què es fa dintre del termociclador? Això ho vam comentar, me'n recordo a classe, al tema 5. Doncs primer desnaturalitzem l'ADN, és a dir, posem a 80 graus, es trenquen els ponts d'hidrogen entre les dues cadenes i les cadenes queden separades. Després hem d'hibridar els encebadors, és a dir, posem els encebadors perquè es combinin amb una de les dues cadenes, perquè si no la polimerasa no sabrà treballar, i després ja vindrà l'ADN polimerasa, aquesta termòfila, a fabricar la cadena germana, complementària, antiparal·lela, i això es va fent una vegada i una altra vegada i una altra vegada. Pràcticament tots els laboratoris tenen termociclador i saben fer PCR. Si algú fa un cicle formatiu de tècnica al laboratori, aprendrà a fer PCRs, jo que sé, a l'Institut Satorres sé que en tenen un termociclador, per exemple, i fan PCRs. El per què ha sigut tan difícil fer el test del coronavirus utilitzant PCR no us ho sabria explicar, perquè ha sigut tan difícil. Però la idea era aquesta, agafes l'ADN del virus i l'amplifiques per veure si el pots detectar. Perquè clar, no detectaràs una molècula ni dues, però si la PCR te'n fa fotocòpies, llavors sí que veuràs claríssim si hi ha aquell virus o no hi és. Perquè miraràs el seu ARN, però primer la transcriptasa inversa el convertirà en ADN. Però bueno, això és de més a més, Vale? I la idea és aquesta. Doncs primer es desnaturalitza l'ADN, després es copien
una complementària per cada cadena i així successivament. De manera que al final, en pocs minuts, acabem tenint milions de còpies, o en poques hores, milions de còpies d'aquell ADN. Llavors, aquestes aplicacions de l'enginyeria genètica, doncs, vosaltres sabeu que la genètica clàssica moltes vegades ja ha buscat aquestes hibridacions i obtenir vegetals més productius, que facin més collites, més grans. La pagesia ha anat sempre creuant varietats per obtenir millores, la ramaderia també, per obtenir vaques que donin més llet o anar millorant les espècies. I ara, actualment, tot i que això se segueix fent, es segueixen seleccionant varietats i espècies i anar-les encreuant, però ara es pot fer amb enginyeria genètica i és molt ràpid, molt fàcil i es poden aconseguir efectes molt espectaculars. No només es fa servir per l'agricultura i per la ramaderia, sinó que es fa servir moltíssim en totes les aplicacions terapèutiques, mèdiques, farmacològiques que ja hem comentat. Hem posat l'exemple de la insulina, però la insulina no és l'única hormona que ens fabrica un organisme transgènic. També la hormona del creixement, que es dona als nens que tenen retard del creixement, també l'interferó, que es dona a malalts d'esclerosi múltiple, de càncer, per tractar alguns virus, el factor 8 de coagulació, que impedeix, per exemple, la hemofília, que provocava fortes hemorràgies internes, etc. També podem fer servir teràpia gènica sobre cèl·lules humanes, o bé a les cèl·lules somàtiques, és a dir, a una cèl·lula qualsevol de l'organisme, i llavors, clar, només afectarà un número de cèl·lules limitat i no serà hereditària, o es pot fer també teràpia de la cèl·lula germinal, modificant un gen d'un òvul, d'un espermatozoide, d'un zigot o d'un embrió primerenc, d'un embrió de poques cèl·lules, un embrió quan té 6 o 8 cèl·lules o un embrió de pocs dies. I llavors sí que aconsegueixes que totes les cèl·lules d'aquell organisme tinguin corregit el gen que té malament i així s'eviten malalties genètiques, malalties degeneratives que si es poden corregir quan l'embrió està en les seves primeres fases, doncs molt millor, perquè llavors la persona no les desenvoluparà. Moltes vegades podem tractar algunes malalties insertant gens a cèl·lules humanes. El llibre us posa, i aquí també està aquest exemple dels nens bombolla, que són persones que no tenen l'enzim adenosina desaminasa. Això fa la falta d'ADA, d'adenosina desaminasa, no cal que recordeu aquest nom, fa que aquests nens tinguin limfòcits defectuosos i, per tant, un sistema immunitari molt defectuós. I això fa que qualsevol petita infecció els pugui matar i, per tant, s'han d'aïllar de l'exterior i viuen en un confinament perpetu, tot esterilitzat i sense poder sortir mai d'allà. Què es fa per corregir aquesta malaltia? Doncs s'agafa un retrovirus que no és virulent, no provoca malalties en els humans. Se li inserta en aquest retrovirus el gen de l'enzim adenosina desaminasa correcte, el que sí que funciona, i llavors es promou que aquest retrovirus infecti les cèl·lules del pacient. Com? Doncs perquè li fem una extracció de mèdula òssia i in vitro fem que aquest retrovirus infecti les cèl·lules de la mèdula òssia. Quedaran modificades genèticament perquè el virus incorpora el seu material genètic a les cèl·lules mare de la mèdula òssia, que són provinents d'aquest pacient, i aquest virus porta el gen correcte d'aquest enzim adenosina desaminasa. D'aquesta manera, aquelles cèl·lules després poden fabricar limfòcits que siguin correctes i aquesta persona pugui superar aquesta malaltia. I n'hi ha d'altres, la talassèmia, que no pots fabricar, és un tipus d'anèmia, no pots fabricar hemoglobina correcta, fenilcetonúria, recordeu que era aquella que no pots metabolitzar bé
determinats aminoàcids i bueno, és igual, hipercolesterolèmia, n'hi ha moltes, que es poden tractar d'aquesta manera. Vale? També ens pot ser molt útil per fabricar vacunes recombinants. Què agafes? Doncs agafes un gen del microorganisme pel qual vols fabricar la vacuna, sigui un bacteri o sigui un virus. Amb això injectes aquest gen a una cèl·lula, ja sigui una cèl·lula bacteriana, un bacteri o ja sigui una cèl·lula eucariota fins i tot, i aquesta cèl·lula fabricarà aquella proteïna que codifica aquest gen, que recordeu prové d'un microorganisme patogen. Aquestes proteïnes després tu les purifiques, les agafes i ja tens la vacuna per immunitzar qualsevol persona, perquè aquest antigen provocarà una reacció immunitària i aquesta reacció immunitària generarà anticossos que dotaran de memòria immunitària a la persona i quedarà protegida per una següent vegada que s'enfronti a aquell antigen. Però clar, fixeu-vos que com a antigen no li hem posat el virus sencer o el bacteri sencer, sinó que li hem posat només una de les seves proteïnes. No injectes el patogen, per tant no pots provocar la malaltia i obtens una vacuna molt segura i amb pocs efectes adversos. No? Aquesta seria la idea. Tu tens un ADN d'un virus, imagineu-vos que és el coronavirus, l'insertes a un plasmidi d'un bacteri, tens aquest plasmidi híbrid que inclou l'ADN del virus, l'introdueixes a un bacteri i aquest bacteri anirà fabricant proteïnes, entre elles les proteïnes del virus. Aquestes proteïnes del virus tu l'injectes a un pacient que vols vacunar i aquest pacient fabricarà anticossos contra elles. Què passa? Que no li has posat tot el virus, en aquest cas de l'hepatitis B, sinó només unes quantes proteïnes. Però amb això n'hi ha prou perquè el sistema immunitari reaccioni contra elles. Bueno, això és el que dèiem abans de la ADA, el gen correcte l'insertes a dintre d'aquest retrovirus i aquest retrovirus infecta les cèl·lules obtingudes de la mèdula òssia del pacient, després li tornes a injectar i en principi aquestes cèl·lules ja tindran el gen correcte i podran fabricar les proteïnes correctament. Això no cal. Ja hem comentat agricultura, ramaderia, aqüicultura, com poden ser útils els organismes transgènics. Recordeu que per fer una planta transgènica necessitem un plasmidi que es diu TI d'un bacteri que es diu Agrobacterium tumefaciens, és el que sempre es fa servir, o també es fan servir microinjecció, microbales, i això ens permet obtenir plantes resistents a herbicides, a insectes, resistents a la sequera, amb característiques nutritives més bones, etc. El mateix amb animals, que en aquest cas faríem servir normalment un adenovirus i ens permet obtenir salmons que aguanten baixes temperatures o una vaca capaç de donar molta llet, alguna cosa. I el que passa és que això té uns riscos potencials que sempre es tenen en compte i que es passen controls molt estrictes per evitar-los, però que fins ara mai s'han produït. No s'ha pogut documentar cap cas de que passi res de tot això, no? Doncs que la qualitat nutricional sigui pitjor o que amenaci la diversitat biològica perquè els organismes transgènics són més forts i aguanten més i llavors s'acaben eliminant els altres. Això no ha passat. Que generin resistències a antibiòtics, perquè clar, com us hem dit, que es fa servir un gen de resistència a antibiòtic per marcar aquells bacteris que han introduït el gen correcte, doncs sí que podria passar que si s'escapen del laboratori i s'estenen pel medi, doncs augmentés la resistència a antibiòtics de la resta de bacteris. Fins ara això no ha passat mai. Que poguessin ser tòxics per les persones que els consumeixen, no s'ha detectat ni un cas, no s'ha documentat cap cas
de toxicitat, que es pogués passar aquest gen recombinant a altres plantes, en fi, que hi ha moltes possibilitats. Un exemple és el maïf BT, el blat de moro BT, que és un blat de moro que ja porta un gen que li fa fabricar un insecticida, de manera que no cal fer servir pesticides ni plaguicides. No? O soja, que és molt resistent als herbicides, per exemple. Tomàquets que maduren més tard, que maduren més d'hora, l'arròs taurat famós, que conté molta vitamina A i llavors ajuda a combatre la manca de vitamina A en determinades poblacions africanes, etc. N'hi ha moltes, El que us deia dels salmons més resistents, o també és bastant típic el dels ratolins knockout, que es diuen. Els ratolins de laboratori moltes vegades se'ls manipula genèticament perquè presentin malalties humanes i llavors es pugui provar com tractar aquestes malalties. És experimentació animal i s'està intentant reduir al màxim i buscar altres maneres, però de moment és el que s'està fent servir. D'acord? Jo crec que amb això ja estem. La part de la clonació no ens entra en aquest tema, és més del tema de CMC, com que l'any passat jo feia CMC i biologia vaig fusionar els dos temes, diguéssim, però ni cèl·lules mare ni clonació us entra. Si esteu treballant el tema aquest de la clonació i les cèl·lules mare o ja l'heu treballat a CMC, doncs sí que li podeu donar un cop d'ull. Els anticossos monoclonals estan en un saber fer que no us faré estudiar, el comentarem per sobre, però no us els faré, seria el saber fer de la pàgina 255, com s'obtenen, comentarem per sobre com es fan els anticossos monoclonals, però no us faré aprendre tota la tècnica, perquè crec que no cal. I llavors aquesta part del càncer sí que ja la deixem pel proper vídeo, que ja serà l'últim d'aquest tema i ja haurem acabat el temari. I llavors us diré les activitats que heu de fer i farem un petit control o petita proveta sobre aquest tema que acabem de fer, que ja hi estarem. D'acord? Moltíssimes gràcies a tots i totes.